Hola a tots i a totes! Avui toca fer una miqueta de mates i farem uns quants problemes. Però he pensat que dir-li problema és que un problema és algo dolent. Llavors he pensat que quan fem problemes, en lloc de dir problemes perquè no tenim cap problema amb el problema, els direm jocs de números. Sí? Per tant, no farem problemes, farem jocs de números. Sí? Llavors avui farem uns jocs de números, perquè jugarem els números, de la pàgina 153. Sí? Us els vaig explicar com els haureu de fer. Val? Però recordeu que no tenim cap problema amb els problemes. Anem a fer jocs de números. Sí? Veniu aquí, que us explico. Mireu, el problema diu així. Una funda de mòbil mesura un decímetre de llargada i 8 centímetres d'amplada. Quants centímetres de llargada més que d'amplada mesura la funda? Jo no l'he entès gaire, el vaig a tornar a llegir. Una funda de mòbil mesura un decímetre de llargada i 8 centímetres d'amplada. Vale? Quants centímetres de llargada més que d'amplada mesura la funda? Vale, ara l'he entès una miqueta millor. Vale, vaig a començar a fer l'exercici. Vale, posem el títol, que serà joc de números. Poseu la data vosaltres mateixos. Apunteu la pàgina. I el número de problema, que és el. Vale. I vaig a apuntar les dades, que jo diré que aquesta és la meva funda de mòbil, val? I tinc que de llargada em fa un decímetre i d'amplada 8 centímetres. Abans d'operar de multiplicar, de sumar, de restar, de dividir, hi ha un primer pas sí o sí que heu de fer quan estem fent problemes d'unitats de mesura, que és convertir-les a la mateixa unitat. Jo no puc ni sumar, ni restar, ni dividir, ni multiplicar decímetres amb centímetres. Una de les dues l'he de passar a l'altra. I quina faré? Sempre la més gran. En aquest cas, com sé que és la més gran decímetres? Doncs perquè està més amunt de l'escala. Sí? Doncs això voldrà dir que aquesta que està més amunt, que és més gran, la he de convertir en la més petita. Sí? La que estigui més a baix. És a dir, que un decímetre és igual a quants centímetres? Doncs el de sempre, un decímetre. Sí? Com que baixo un esglaó, afegeixo un zero. Per tant, un decímetre són 10 centímetres. I ara sí que puc començar a operar. Sí? Ara ja miro quina operació em demana el problema. Què diu? Quants centímetres de llargada més que d'amplada mesura la funda? Quants centímetres de llargada més que d'amplada mesura la funda? Fàcil. Sabeu ja quina operació heu de fer? Abans que el comenceu a resoldre, us donaré una pista. Com que jo estic buscant la diferència entre la llargada i l'amplada, la diferència sempre és... Va, us ho diré, aquest que és el primer. Una resta. Sempre que parlem de diferència, serà una resta. Per tant, feu vosaltres l'operació, sí, aquí a sota, com ho feu a col·le sempre, poseu la solució i quan ho tingueu clar i creieu que ja heu acabat i està bé, podeu continuar veient el vídeo. Apreteu el pause, no feu trampes! Val, anem a mirar quina operació s'ha de fer. Com que parlo de diferència, l'únic que he de fer és restar els dos nombres. Sí? De 8 a 10 van 2. Me'n porto una, que la baixo aquí, tal, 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 0. I 0 i 2 què? Centímetres. Per tant, a la vostra resposta heu d'haver posat... vosaltres la poseu, val? Jo no l'escriuré. Fa 2 centímetres més de llargada que d'amplada.
Sí, aquest és el resultat. Per fer un treball manual, l'Andrea necessita 2 decímetres i 5 centímetres de cinta vermella i 1 decímetre i 8 centímetres de blava. Quants centímetres de cinta necessita en total? Val? El vaig a tornar a llegir. Per fer un treball manual, l'Andrea necessita 2 decímetres i 5 centímetres de cinta vermella i 1 decímetre i 8 centímetres de blava. Quants centímetres de cinta necessita en total? Vale, ara ja l'he entès més o menys. Me'n vaig a la llibreta, busco el llapis que no em trobo i apunto les dades. L'Andrea què necessita? Doncs, de la cinta, la podeu pintar, de la cinta vermella, quina és la primera? De la cinta vermella necessita 2 decímetres i 5 centímetres. I de la blava necessita... Vosaltres ho podeu fer més bonic, eh? I de la blava necessita 1 decímetre i 8 centímetres. Jo aquí veig moltes unitats diferents. Decímetre, centímetre, decímetre, centímetre. Què faré? Doncs vaig primer amb aquestes. Els 2 decímetres els he de passar a centímetres. I per què passo els decímetres? Perquè són més grans, estan més amunt. Llavors els converteixo a la següent unitat, que són els centímetres. Per tant, 2 decímetres és igual, ho poseu a la taula i els convertiu en centímetres, que són 20. Val? I després em passa el mateix aquí. Bueno, primer anem a fer aquí. Tinc 20 centímetres i 5 centímetres. He convertit els decímetres en centímetres i ara ja puc sumar aquestes dues unitats, oi? Doncs 20 centímetres més 5 centímetres fan un total de 25. Per tant, de cinta vermella necessitarà 25 centímetres. Això és el que havíem fet de sumar mesures, sí? Fa uns dies. I ara faig el mateix amb l'altra, amb la cinta blava. Converteixo els decímetres a centímetres, perquè són més grans, baixo un, 10 centímetres, i ja els puc sumar. I en total fan 18 centímetres. Val? I ara que ja tinc totes les unitats, tots els nombres a la mateixa unitat, centímetres i centímetres, el problema em demana quanta cinta necessita en total l'Andrea. No hem parlat de diferència, per tant, resta no és. Quanta cinta blava i vermella necessita en total? Feu l'operació i escriviu la solució. Pauseu el vídeo i quan ho tingueu fet, el torneu a encendre. Doncs sí, sí, la solució. Com que vull saber el total de cinta que necessita, hauré de sumar les dues cintes, la blava i la vermella. Per tant, és tan fàcil com fer una suma. 8 més 5, 13, m'emporto una, 2, 3, 4. Per tant, en total, l'Andrea necessitarà 43 centímetres de cinta. Vosaltres l'apunteu aquí. És fàcil, no? Potser el més complicat és convertir les unitats, però ara ja sabeu que sempre que hi hagi unitats diferents les heu de convertir a la més petita. Us vaig a fer la introducció del número 3. Diu, en un entrenament, en Joan provarà de saltar una alçada de 89 centímetres i en Pau de 9 decímetres i 2 centímetres. Quants centímetres provarà de saltar en Joan menys que en Pau? Val? Si necessiteu el torneu a llegir. Però jo ja l'he entès més o menys i diu així... Tinc en Joan, aquest és en Joan, que intentarà saltar 89 centímetres. I després tenim en Pau,
que intentarà saltar 9 decímetres i 2 centímetres. Aquí ja veig que tinc unitats diferents. Què faré? Suposo que ja ho sabeu. Convertiré aquests decímetres a centímetres. Sí? Feu la conversió, sumeu el total, com ja vam fer fa uns dies, i després voleu saber la diferència, oi? Doncs si hem dit diferència, ja sabeu quina operació s'ha de fer. Llavors, us repto a què feu el 3, el 4 i el 5. Sí, d'aquesta pàgina. Recordeu que són jocs de números. No són problemes. No tenim cap problema amb els problemes. Us repto a què els feu. I a qui no li surtin, que no es preocupi, que seguirem practicant. Adeu, nois, molt bona sort i molt bon dia!